de dir que l'origen no determina el teu futur, perquè no sé si ho sabeu, però jo no sóc del Penedès. Vaig començar a viure tot el que es feia al Penedès fa 20 anys, quan vaig conèixer el Pep, el meu marit. I crec que és ara, aquest moment clau, que sí que crec que estic com preparada per explicar a tothom, a través d'aquesta ampolla de vi d'autora, què és el que es fa aquí al Penedès. Tenim dues filles, la Berta i la Ivet, i fins a arribar a l'escola tenim un trajecte d'uns 20 minuts i ens agrada molt escoltar persones que ens inspiren. I un dia escoltàvem una persona que ens deia lo important de detectar aquest talent innat que tots tenim i que és important desenvolupar-los perquè al final aconsegueixes ser més feliç. Quan vam arribar a casa li vaig preguntar al Pep quin era el meu talent més innat i ella em va contestar que sempre vols ser autora de la teva vida. Amb els anys, a través de les xarxes socials, hem aconseguit crear una comunitat molt divertida, propera i que ens trobem en molts moments acompanyades d'aquesta copa de vi. I sí que és veritat que parlem de coses molt interessants, divertides, però també parlem de les nostres pors, no? I crec que una de les pors que més afecta a la dona és les malalties, sens dubte, i sobretot el fet de patir càncer. Justament, dins de la comunitat, hi ha una noia que va patir un càncer i es va curar a través de les mans del doctor Aleix Prat. Aquest doctor lidera una fundació dins de l'Hospital Clínic i el que jo vaig fer és anar a parlar amb ell i preguntar-li com el podíem ajudar. Em vaig preguntar, ostres, com fer-ho? I va ser a través d'aquest vi i que ajudés amb aquesta lluita contra el càncer. I com havia de ser aquest vi? Doncs un vi com jo. Energètic, fresc i elaborat amb una varietat que a mi m'encanta, que és aquest xarel·lo vermell, una varietat històrica recuperada, que ens aporta notes cítriques, és elegant, té molt bones idees, és com un cavall salvatge, s'ha de saber domar, i em sento molt orgullosa sobretot per això, perquè representa de manera molt clara que és el Penedès. Una de les coses que sí que tenia molt clar és que el projecte d'autora volia que col·laborés amb dones que havien patit la malaltia del càncer i que s'apropessin al projecte però d'una manera divertida, ja sigui des de la vinya, doncs el dia de la verema, que vegin com es vinifica el vi o activitats. Perquè sí que crec que el projecte d'autora i del vi els hi pot ajudar a tenir aquests moments de desconnexió, de felicitat, de riure i passar-s'ho bé. Per què és important la investigació? És una manera d'invertir en màquines que ens ajuden a detectar de manera molt més ràpida si estem patint un càncer i quina gravetat té aquest càncer. Ens ajuda amb els efectes secundaris. A través de la investigació podem millorar la qualitat de vida del pacient. És important perquè t'ajuda a fer una vida normal, t'ajuda a anar a treballar, t'ajuda a jugar a pàdel. En conclusió, jo crec que és tinc càncer, però no em vull sentir malalt. Som una empresa familiar, elaborem caves, vins i també tenim el projecte d'enoturisme molt viu. Ens sentim supercòmodes amb la modernitat, amb les tecnologies. Ara traiem una visita molt xula, una proposta no turística que combina la visita de tota la vida, la visita bàsica, explicant la nostra història, però també amb realitat virtual, amb unes ulleres que hem fet amb un software específic. Vine a conèixer-nos i podràs tastar els caves de Berta i també el vi d'autora.